Hola, em dic Jordi Vilardell, tinc 15 anys, vinc de la província de Girona i aquest és el meu cotxe, un Speedcar Extreme. De cara a la temporada que ve, esperem rodar més, ja que falta rodatge, i poder preparar una bona temporada. Les sensacions d'avui han sigut bones, ja que el cotxe s'ha comportat molt bé per tema d'assistència, mecànics i de setup. I gràcies a Pep Motor, ja que molt bon mecànic, molt bona preparació del cotxe cap a aquesta carrera. Bueno, per la temporada que ve tinc pensat córrer en muntanya, CM, la promoció, i també córrer una part del nacional d'autocross.